Les escales de la catedral hi ha el cor Akan. Aquest cor està format per una quarantena de persones nouvingudes que han trobat en la música una manera d'aprendre la llengua catalana i d'integrar-se al nostre país. Els estem sentint cantar des de fa una mitja hora, han començat amb el cant dels segadors i ara estem sentint el País Petit en què plouran aquest recital, acompanyat també d'alguns membres del poble que canta.